El carrer de la Mare de Déu del Pilar es va convertir en un petit centre de comerços en què bona part de les botigues de l'Estalvi van sortir a donar-se més a conèixer la gent del poble. Algunes de les botigues més noves aprofitaven l'ocasió per mostrar al públic nous serveis a Cardedeu, però sempre es té present, a totes les parades, el temps de crisi que estem passant. Per avui, doncs, que la gent surti al carrer, s'animi, ja que estem en una temporada d'una miqueta de crisi, doncs que la gent s'animi a comprar i almenys a veure'ns i conèixer-nos una miqueta. Doncs crec que és una bona eina, és una bona oportunitat per tal de donar a conèixer tots els productes que tens a la botiga, doncs que la gent, tota la gent del barri de l'Estalvi, doncs pugui veure-ho, que normalment a la botiga doncs, ho tens ja com una cosa que passes pel carrer no te n'adones i poder el fet de treure-ho doncs, crida un xic l'atenció. Fa molt bon dia i la gent espero que surti molt al carrer, però bueno, també és veritat que a l'època que estem molta fresca no fa i en teoria hauríem d'animar-nos a poder vendre a hivern, però és una mica difícil, fa massa bon temps. Hi havia una àmplia oferta, des de botigues de roba per adults i nens, passant per cellers, per a farmàcies, botigues esotèriques, perruqueries, escoles d'anglès per totes les edats, entre d'altres. La diada es va iniciar a les 10 del matí i a mesura que avançava el dia va anar-se omplint de gent, ja que un factor que els va acompanyar fins a les 7 de la tarda va ser el sol i la bona temperatura.